Parlem de teatre, parlem de literatura dramàtica, aquesta 53a edició de la Fira del Llibre de València, València 2018, i ho fem amb Jessica Fortuny, que ens presenta Nora, una obra de teatre que està publicada per Edicions Bromera des de la seva col·lecció de teatre, i a més en novetat, perquè va eixir primer en valencià i ara ens ha eixit en castellà. Jessica, presenta, qui és Nora? Pues Nora és un poc el meu tresoret vital. Nora, lo que jo pretenia a l'escriure-ho va ser escrit a partir d'un treball que vaig fer en dones que havien sigut víctimes de violència, i després d'escoltar les seues històries jo vaig sentir la responsabilitat de que havia de donar-los veu a aquests sentiments, sobretot al maltracte psicològic, que és una cosa que, com a que inclús elles mateixes no entenien el que s'estava passant. Aleshores, jo sóc actriu, sóc llicenciada en art dramàtic, i sobretot l'escriptura ha sigut per a mi com la meva ferramenta per a traure allò de mi que a vegades me costava expressar. Aleshores vaig unir aquests dos vessants, la part d'actriu i la part d'escriptora, per a donar llum a Nora, que el que jo pretenc és que siga una ferramenta de llum per a aquestes dones que poden estar vivint una situació així. I sobretot també, que és el que Bromera i Algar apostava per a que les adolescents, inclús els homes i les dones, puguen trobar en una ferramenta per a que mai més puguen viure una situació així. Perquè... Com ha anat el procés d'escriptura? No? M'imagino que t'has tingut que fer una investigació, sí, t'has entrevistat en moltes dones... Totalment. Jo vaig fer això a partir del treball, i després jo entenc molt que això és un treball en equip, la meva vida és així. Aleshores vaig buscar l'assessorament d'una tècnica especialista en violència de gènere, que és Susana Tronchoni, que és autora també del dossier, que vam treballar les dues juntes, ella assessorant-me un poc en matèria de violència de gènere, perquè n'hi ha coses que ni jo mateixa entenia perquè estaven passant, i està molt bé, o jo pense que està molt bé, perquè realment i la gent i les persones que ho han llegit transmet molt bé el que és el cicle de la violència de gènere, com s'estructura, i sobretot jo crec que ens ajuda a veure o a entendre i aquest procés que està vivint una dona d'anar, el tornar, perquè no denuncia, perquè no és de la relació, i entra d'una forma molt humana, de forma molt emocional. L'altre dia vaig rebre un missatge d'un adolescent que l'havia llegit, que em deia, és que has aconseguit posar en paraules el que jo sentia, no? I com que m'agraïa aquesta llum que li donava el llibre. Un llibre adreçat a l'escola. Està adreçat tant a institut, a secundària, batxiller, com també públic adult, perquè l'estan utilitzant també en serveis d'atenció a la dona, inclús en serveis de justícia, per a entendre un poc, pues, els agents que reben les dones, per a entendre un poc què és el que poden viure, perquè parla un poc d'això, de les emocions que està generant una situació així. Un llibre que estem parlant és una literatura dramàtica, però sempre el teatre s'ha de representar. Exacte, també se representa, portem quasi 6 anys representant aquesta funció arreu del País Valencià, i la veritat és que és una experiència molt xula per a mi com a actriu, no? Veure com mitjançant la teua representació n'hi ha dones que poden veure la llum. Quan jo eix del teatre i rep aquestes dones que en llàgrimes als ulls venen i em donen gràcies per donar-los llum i una esperança a la seva vida, és com tot l'esforç, totes les visites, tots els quilòmetres que estic fent per promocionar el llibre, tot val la pena, no? Ara la novetat és que Algar, el segell en castellà d'Edicions Bromera, l'ha tret en castellà. Sí. Però a banda, que hi ha en aquest ordinador de Jessica Fortuny, que tens en l'ordinador, estàs preparant ja algun altre projecte? Sí, la veritat és que sí. Estic en una obra que jo sempre base molt o busco en la literatura i en el meu fer de les coses, la part pedagògica, sobretot per a donar-li a l'esperar a somiar a la gent jove. Aleshores, em preocupava molt el sentiment de la mort i com afecta la joventut, i aleshores estic en una obra de teatre també sobre gent jove, també adreçat a secundària, que parlem un poc de com enfrontar aquesta pèrdua i què és el que passa en el nostre ser humà. Doncs mentre arriba aquesta obra sobre la mort, ja quedem en Nora, Jessica Fortuny.
plaer haver compartit aquests minuts de la Fira del Llibre. Molt d'èxit en Nora i en el projecte que has començat ara també a caminar. Moltes gràcies a tu. Vinga.